Pel grup mixt, també. Pel PS, senyor Pere López. Gràcies, senyor síndic. <coughs> Els tres consellers del PS van presentar fa unes setmanes una esmena a totalitat del projecte de llei de pressupost i aquell dia dèiem bàsicament per dues motivacions. Una, perquè les nostres prioritats i actuacions de despesa són diferents de les seves i l'altra també perquè tenim un enfoc diferent de com ha de ser aquest pressupost. Parlàvem llavors que algunes prioritats són diferents, prioritats en l'àmbit de les inversions. Vostès segueixen apostant, tot i algunes afirmacions del ministre Camp, per un projecte d'inversions basat molt en asfalt i en carreteres, i nosaltres hem intentat prioritzar altres tipus d'actuacions que ens semblen que contribueixen a un país més innovador, més sensible i més creador de llocs de treball. La planta de compostatge, el parc tecnològic, les inversions per reduir les barreres arquitectòniques o les inversions en sanitat en, sanitat, perdó, en són alguns exemples. També dèiem que la modernitat no només és una política d'inversions diferenciada i diversificada. Per nosaltres també la modernitat inclou conceptes com les pensions i les prestacions socials. I en aquest sentit hem manifestat ja repetidament les diferències amb vostès en relació a les legislacions aprovades en la passada legislatura. No concebim un país en què hi hagi persones que visquin per sota dels ingressos mínims necessaris per viure, siguin jubilats, siguin discapacitats, siguin persones amb algun tipus de malaltia o d'invalidesa. I aquest sembla que va esdevenint un element insalvable cada cop més en relació a les polítiques de demòcrates per Andorra. Fins i tot hem pogut comprovar avui mateix, i en una altra sessió, com fins i tot el grup liberal sembla mostrar-se més sensible en algunes ocasions en política social que el mateix grup demòcrata. Va ser-ho amb el tema del salari mínim, ho hem vist també avui en relació a les polítiques, com per exemple en el cas del CEDRE. També hem aprofitat la presentació d'una reserva d'esmena per anunciar que tenim la voluntat de portar a aquesta cambra un debat sobre el resultat efectiu que estan aportant els ciutadans les legislacions modificades, les modificacions legislatives en relació a la CAS i la llei de serveis sanitaris que es van aprovar en la passada legislatura. L'altra diferència essencial és l'enfoc del seu projecte de pressupost, un enfoc que ja els hem dit alguna vegada és un projecte de pressupost de passat, un projecte que pateix dels mateixos problemes, que està treballant sobre els mateixos projectes i amb les mateixes dificultats que de fa anys. Fins i tot vam dir que en alguns casos aquest projecte de pressupost amb alguna petita modificació podria passar perfectament pel projecte de pressupost de fa uns quants exercicis. També hem manifestat un element que ens diferencia i que ens preocupa, que és tota la gestió vinculada al fons de reserva de jubilació que ha estat amplement debatut amb les reserves d'espenes que ha defensat el company Gerard Adís. Arribat a aquest punt, també voldria fer, tot i que em sembla que no és massa habitual, alguna remarca positiva respecte al projecte de pressupost. És evident que hi ha aspectes eh, positius, altrament també seria faltar eh, a la realitat i que la pròpia injecció d'un volum de, 4, de gairebé 400 milions d'euros a l'economia, doncs és un aspecte positiu. En aquest sentit, el manteniment de l'esforç que es fa per mantenir el pressupost d'educació ens sembla que és una qüestió encertada i que celebrem. També ho és la destinació d'importants partides al foment del turisme, tant des del Ministeri com des d'Andorra Turisme, i també ho són alguns dels projectes d'inversió. La manca de temps ens impedeix parlar perquè focalitzem aquest debat amb el projecte de llei de pressupost, però hem de recordar que estem debatent també el projecte de llei de totes les entitats, societats públiques i altres entitats que formen part de la nostra administració i en aquest sentit també celebrem la majoria de les actuacions que es contemplen en cada una d'aquestes entitats. Hem presentat 36 esmenes, finalment, al projecte de pressupost, de les 36 esmenes que em van presentar, 5 van ser aprovades, tal qual van ser presentades, dues van ser transaccionades i la resta doncs, no van venir la consideració per part de la majoria. En tot cas, haver aconseguit incloure projectes destinats a inversions d'energies renovables al projecte de FEDA, haver aconseguit incrementar les contractacions de personal al CEDRE, haver aconseguit una petita reducció de les despeses del fons de reserva de jubilació, haver ajudat al foment de la compra de vehicles elèctrics, són aportacions en positiu que hem fet en relació al projecte de pressupost inicialment presentat. Tanmateix, com va quedar més abastament reflexat en l'esmena de la totalitat, on teníem més temps per explicar els nostres posicionaments i en el debat de les reserves d'esmena que hem tingut temps de fer avui, les diferències continuen sent avui en dia prou rellevants amb el seu projecte de pressupost, fet pel qual no li podrem donar eh, suport. I si em permet, el senyor Síndic, si encara tinc algun segon mes, voldria fer una consideració. Hem vist alguns debats importants en el, en el dia d'avui, amb motiu de reserves d'esmena, en el que hi ha hagut 13 vots en un sentit i 15 vots en l'altre. Possiblement, aquesta votació també es tindrà en lloc amb el pressupost. I ens ha semblat en el treball de comissió, i no només en el treball de comissió, que hi ha una certa tentació a tirar dels 15 vots per part de demòcrates per Andorra. Ens sembla que hi hem fet la reflexió que quan hi ha 13 vots en aquesta cambra que voten en un sentit, estem parlant que el 63% dels electors estan votant en aquesta direcció i que els 15 consellers que vostès representen equivalen al 37% dels vots. És evident que tenen tot el dret i tota la legitimitat de fer-ho, però en tot cas estaria bé que en la mesura del possible miressin de buscar consensos més amplis i no només quan, és, quan majories reforçades són necessàries. Gràcies, senyor També pel grup mix, pel PS, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor Sèndic. Bé, jo també voldria agrair que no ho ha fet en el primer moment, perquè s'entén que, que és així, però en tot cas agrair el treball que s'ha fet amb comissió per part de tots els consellers. Evidentment, hi ha vegades que hi ha enteses més fàcils, altres que són més, més complicades, sobretot quan es defensen amb passió doncs, els posicionaments eh, polítics. Eh, en relació a la intervenció que ha fet la consellera Meritxell eh, Mateu, doncs, eh, primer volia fer una reflexió, ens ha dit que aquest era el pressupost que necessitava el país, ens ha fet algun eslògan més, però no ens ha explicat el, el per què, no ens ha explicat les bondats d'aquest eh, projecte de pressupost i ha dedicat eh, bàsicament la seva intervenció a fer alguna reflexió que en algun cas m'ha semblat esbiaixada de les esmenes que havíem presentat per part dels eh, altres grups eh, parlamentaris. En tot cas, ja que hem debatut algunes qüestions aquest matí en les reserves d'esmena, però també altres han quedat a fora, deixi'm que jo també faci algunes reflexions sobre alguns elements que vostès no han considerat i que ens semblen prou, prou importants. En primer lloc, i vostè s'hi ha referit una mica a una part de la reserva d'esmena, però no a l'altra, la seva manca de sensibilitat cap a les federacions eh, esportives, cap als clubs esportius del, del país, que estan doncs, amb moltíssimes dificultats i que no va mereixer una reflexió per la seva part doncs, incrementar les partides pressupostàries perquè puguin tenir un millor funcionament. A més, estem veient en els darrers anys com els resultats esportius del nostre país, tant en esport de base com en esport de seleccions, estan anant clarament a la baixa. Segon lloc, en relació a la reactivació del, del pla de comerç, una esmena que nosaltres també vam fer, per dotar doncs més enllà de les actuacions que pugui fer des d'Andorra de Turisme, un pla de comerç més dedicat a la formació del sector comercial que no a la promoció d'activitats i que tampoc no va mereixer la seva consideració per part del grup de Demòcrates per Andorra. Entenem que el sector comercial és el principal sector, juntament amb el turístic eh, del país, i entenem que hi ha determinades mancances en aquest sector i que l'actuació del govern no ha de ser esperar que Andorra Turisme o altres se doncs, n'ocupin del principal sector econòmic i el que més contribueix a les finances públiques del país. També, una vegada més, hem de constatar, tot i els seus esforços, la doncs, seva poca sensibilitat en determinades partides de prestacions socials. Insisteixo que és difícil fer un debat com el que volem fer després de tantes hores debatent en relació a les, la incidència dels projectes de llei, hi ha cursades aprovades a la de la passada legislatura, hi ha cursades una sèrie de demandes d'informació, avui el ministre ens ha dit que mirarà de contestar-les amb, amb el millor termini possible i es podem poder fer un debat monogràfic en aquesta cambra en relació a la política de prestacions socials imposada per DEA. I finalment, bueno, finalment un altre punt, i finalment aniré al darrer dels punts que li volia comentar, les inversions a l'Hospital i les inversions al SAS. Vostès van votar contràriament dues eh, esmenes destinades a dotar de més inversions en equipaments electromèdics, eh, tenint en compte el que s'afirma a la memòria del projecte de pressupost eh, del SAS. Vostè, que a vegades hem vist que s'informa unilateralment, doncs ens ha, ens ha dit que havia fet algunes gestions en sentit que no feien falta aquestes inversions. Però el projecte de pressupost del SAS no deixa lloc a dubte, és dur i contundent alertant de l'obsolescència en determinats equipaments i inversions i vostès no van tenir en compte les dues esmenes en diferents àmbits que des del PS van fer per reduir aquesta obsolescència en l'àmbit sanitari. I ja finalment, vostè ens ha parlat de que les càrregues, a la cas, creu que han de ser equitatives. No sé si això vol dir que les càrregues actuals s'han de repartir 50 i 50 entre empresari i treballador, perquè és el que m'ha semblat entendre de la, seva, de la seva intervenció. És a dir, que vostès entenen que el que s'està contribuint s'ha de pagar per igual per empresari i pel, i pel treballador. És el que jo, si més no, he després de la seva intervenció. Gràcies. Senyor pel grup Mix també, pel PS, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. En primer lloc, en relació a les, a les xifres, és una anècdota, eh? però com que el senyor cap de govern m'ha corregit en relació al 37 al 38, m'ha obligat a anar a buscar els resultats eh, eh, i són el 37,03%. Eh? Vull dir, potser ha arrodonit una mica molt a l'alça amb el tema del 38, però en tot cas, quedem-nos amb, amb la idea. Ens sembla que hi ha una certa tentació per part de demòcrates d'Andorra, potser per l'herència de l'anterior legislatura, que teníem 22 consellers, a vegades anàvem molt ràpid amb certs debats, sabem que tenen els seus 15 consellers, i és veritat que els, les lleis es voten amb 15 consellers, però tant veritat com que hi ha una part electoral molt més important que no, no estaria recollida en, en aquests projectes que si es busquen consensos eh, més amplis. I, I en aquest sentit, sentint ara la intervenció del cap de govern, doncs eh, ens sembla una mica que cal passar del discurs als fets. Estan a la seva segona legislatura, el cap de govern ens parla de la sanitat, però també hem de recordar-li que algunes reformes estructurals, la de la funció pública, per exemple, que també n'hem parlat avui, la reforma de les transferències i de les competències, i estem ara treballant plegats amb el Pacte d'Estat per la Unió Europea, perquè també va ser un projecte que va quedar una mica aturat a l'anterior legislatura, doncs, vostès encara no hi han sabut trobar eh, solució. Quan parlem d'un projecte de passat, més enllà d'alguns projectes d'inversió que els anem retrobant any rere any una mica els mateixos, ens sembla que hi ha moltes promeses que vostès ja fa cinc anys que són al govern doncs van eh, comprometre's a tirar endavant, que no ho han fet. Desitgem que sigui ara el moment de tirar endavant aquestes, aquestes eh, reformes, nosaltres eh, reiterem, com hem fet amb altres temes, la política de mà estesa per qüestions eh, que siguin bones eh, pel país, que això en cap cas és incompatible amb l'estil d'oposició ferm que ens correspon eh, fer, però alhora amb tota la responsabilitat de qui ha governat i de qui té la intenció de tornar-ho tornar a fer. I en relació a les pensions, doncs, que em parlava també una mica vostè, i la senyora Meri Mateu també en parlava, jo crec que aquest és un tema que els pot arribar a incomodar, però vostès van fer, igual que no van fer totes aquestes reformes que parlaven abans, sí que van trobar doncs, a l'acord per tirar endavant unes reformes, unes reformes amb les quals com compromisos polítics importants com el de les pensions igual al salari mínim pels jubilats, doncs vostès les van eh, derogar, i entendrà que aquest és un tema que a nosaltres ens preocupa molt i moltíssim. I en aquest sentit, doncs, sembla que vostès es volen reafirmar amb les modificacions que fetes. La nostra obligació és portar al debat polític les reformes que vostès van fer. Vostès en aquell moment, no va ser per consens a eh, la llei de serveis socialitaris. L'SDP la va votar eh, amb vostès, però el PS no la va votar i va fer una, una oposició important sobre aquest projecte de llei, igual que amb les retallades de la llei eh, de la cas. En tot cas, aquestes reformes estructurals estan, estan perquè estiguin endavant. Vostè ens ha ofert parlar de la sanitat, però fa molt temps que se'n parla de la sanitat i no hi ha cap mena de concreció. Al principi de la legislatura ens van presentar un document, això de que hi ha hagut un canvi de ministre. Aquell document era un document massa embrionari per poder parlar d'una proposta. En tot cas, esperem que aquestes propostes en matèria de sanitat puguin arribar algun dia i es puguin concretar. Gràcies. Sí, no, sí.